Què tal? Estàs gravant encara? Què? Ja m'avisareu, Iaia, Sí. dóna-li el gat. Pots fer el favor? Mos coneixeran pel gat. No, perquè els malos sempre porten un gat, que no has vist el James Bond. Però són negres. No, que és gat blanc el James Bond. Amb la Els mala negres són Hansi els que que té porten aquest mala gat. sort. No sé pas en què ha sortit aquest. I la xica de metro 80. Bueno, ja m'avisareu, Sí, Sí, grava. m'agafo, que quedi com a més... Distorsionem o ja distorsionarem Com després? funciona això? El què? Que jo què he de fer? Apretar el botó vermell, Ja vegi el vermell encès. surt el botó vermell, ja surt? Sí. Vale. Que no havia de sortir, espera, pues. No, sí, que comencem. Vale. Ja està bé, padrina, ja està bé. Vale. 3, 2, 1, dentro. Aquest és un vídeo d'avís. D'avís. Un avisamiento. Volem alertar tota la gent del Cua d'Estiu Sí, de que si enguany no estem programats, prendrem mesures. mesures dràstiques. Enguany, mel alemany. Això són les... Boníssima tot l'any. Padrina, I l'any passat només diré que vam estar presents... Vam estar presents a la... És que m'estic com mig ofegant, T'ofegues. Deixo la boca, Destapa, no? destapa, La boca respira, no. respira, no t'ofegos. Vam estar presents a la roda de premsa. No diré qui som, però més us val programar la família Matafaluga. Pip! M'has distorsionat tot, És que no volia que ho sentissin. Si la família Matafaluga no és programada, nosaltres no som ells, ni molt menys. No. Però tenim un interès intel·lectual en que la família Matafaluga sigui programada. Si dius Pip cada cop que dic Matafaluga, qui programaran? Vale. Ja he aclarit que no som els Matafaluga. No ho som. No ho som, en cap moment. No ho som. Ni tan sols els coneixem. No. No som amics, ni tenim cap interès personal. No. Senzillament creiem que són els millors. Exacte. un Exacte. interès artístic. Artístic, Com exactament. cante ella, com cante. Com canta. Els millors com la mel alemany. Padrina! Boníssima tot l'any. Padrina, el cas és que si en breu no surt la notícia de que som programats enguany a Cua d'Estiu, prendrem mesures com la de segrestar els programadors. De fet, ja hem començat per un. Sí, aquí el tenim. Que no reconeguin. Aquest sí que l'han de reconèixer. Va. I jo m'estic ofegant. Respira, l'orella. Així. Molt bé, no veig res. Aquí veieu, de moment l'hem tractat bé. Heu vist que li donem bé de menjar. Però, si no estem programats d'enguany, Geu. el tindrem sense menjar. Geu. Sense menjar. No hi veig, no puc fer res, xica, no hi veig. Cap on t'ho poso? No ho sé, amunt. Amunt. Així Així, millor. que no se'm conegui, Així això, millor. Ojo. Així millor. Què passa, Així. nen? Els ulls. Els ulls. Ojo. Volem aclarir novament que en cap cas tenim res a veure amb la família Matafaluga. No, Pip. Només ens mou un interès intel·lectual. Això. Això. I musical. I sobretot musical. Oh, Gabine volado. Y no quiero decir nada más. Per tant, teniu... Què? Què els hi donem? Teniu 15 dies? 3 setmanes. 3 setmanes. Va, qui diu 3 setmanes diu... Bueno, teniu fins que comenci el Cua d'Estiu per arreglar aquest entuerto intel·lectual, aquest agravio comparativo. Si no, el torturarem. Que bé que parles, nen. Si no el torturarem... Sí. Vale. Si no la iaia, el deixarem a soles amb la iaia i la mel alemany. Nen, ara que m'hi fixo, Sí. que és nicotina, això. Ves, estava nerviós amb tot lo del segresto i... Vaig a buscar les eines, Vinga. Comencem. De l'eucaliptus alemany, la mel que prenem tot l'any. Vamos. El què? Torturar-me. No, un mes els hi hem donat, que els has de torturar. No, aparta. Així segur, així No, segur. iaia, no, que els hi hem donat un mes. No, un moment. Què és això? Padrina, que et reconeixerà. Això. Palillos. Me cago en la mare. Tot l'esforç de Amaga-li complir els la palillos. família per a res. Amaga-li els palillos. Tota l'estona la padrina amb els ulls. Més. Deixa. No rigues,
no tenim notícies. Padrina, sembles de la màfia. T'ha de fer això. El gat, t'ha sortit bé el gat.